Som un grup d'alumnes de primer de batxiller de l'IES Gregori Mayans d'Oliva i hem decidit participar en el projecte Girls for STEAM per així reivindicar el paper de les dones en la ciència. Anem a parlar sobre Liliana Fuster Puig, la gerent del Departament de Salut de l'Hospital de la Ribera. Parlarem sobre la seva biografia, estudis, trajectòria, l'actualitat i la discriminació que ha sofrit per ser dona. Liliana va néixer a Oliva, un municipi de la província de València. Durant la seva infantesa va acompanyar al treball moltes vegades al seu oncle, qui era metge, el que més endavant li va influenciar a l'hora de decidir la carrera. L'any 1989, Liliana es va llicenciar en Medicina i Cirurgia. Anys després, a l'any 1995, es va especialitzar en traumatologia i cirurgia ortopèdica. Una de les raons per la qual va triar aquesta branca que treballa en zones tan petites i delicades com les mans és perquè es considera una persona molt meticulosa i detallista. A més, a Barcelona es va especialitzar en medicina esportiva, encara que no ha acabat d'exercir d'açò. Al acabar la seva especialització, va començar a treballar a l'Hospital General de València i més endavant en el de Dénia, on va exercir la seva labor durant 14 anys. Anys després, en el 2017, es va convertir en la subdirectora mèdica de l'Hospital de Gandia. Finalment, en el 2018 se'n va anar a l'Hospital de la Ribera, on actualment està. Durant la seva trajectòria va formar part de diferents projectes importants. En l'Hospital de Dénia es dedica a la cirurgia de mà i muscle, on va tenir lloc la primera artroscòpia de muscle. A més, durant la pandèmia, va col·laborar en la valoració dels resultats de vacuna Covid, així com ha treballat en la creació de robots per operar problemes de genoll. En l'actualitat, Liliana, després d'haver estat exercint com a metgessa durant molts anys, avui és la gerent del Departament de Salut de la Ribera, és a dir, la màxima responsable dels recursos del Departament de Salut. El seu objectiu és millorar l'assistència sanitària i el benestar de la població valenciana de cara al futur. Però, en què consta el seu dia a dia? En el seu dia a dia, s'encarrega de fer revisions per a trobar solucions i arribar a acords. A més, s'encarrega de veure el quadre de comandament per saber la disponibilitat de llits o metges i analitzar les dades per veure quines augmenten, quines disminueixen, etc. Treballa Liliana. Liliana, en el seu dia a dia, treballa en la ferramenta de gestió d'AFE, que vol dir debilitat, que és el que hi ha que millorar, amenaces, les fortaleses, que són el que hi ha que mantindre, i les oportunitats, el que hi ha que aprofitar. A més, quan troben una alteració, fan servir el cicle PDCA, que s'utilitza quan es troba una desviació. Els passos que segueixen són planificar, actuar, verificar i fer. Amb qui treballa? Liliana compta amb un equip de més de 600 professionals. En un punt de la seva trajectòria s'ha trobat alguna adversitat pel fet de ser dona, ja que va ser discriminada degut al seu embaràs. Moltes gràcies i esperem que us hagi agradat.